Es diu, se sent, es comenta, que des de fa milers i milers d'anys, la màgia dels Cagatió la reparteix en forma de pols l'estel de Nadal. L'estrella viatja per tot el món il·luminant els nostres boscos a la recerca d'aquells troncs especials als que creu oportú entregar-los aquest poder que tots coneixem. Aquests troncs impregnats de màgia i il·lusió han de passar per l'escola per demostrar la seva valia i aconseguir la barretina màgica que els nombra com autèntics troncs de Nadal. Era un dia ennuvolat i l'estrella portava tot el dia viatjant pels boscos. Estava desorientada, nerviosa i amb ganes de tornar a casa. Sense esperar-ho, l'estrella impactà contra una antiga bodega i quedà malferida, recolzada sobre una bota de vi, sense adonar-se que li havia entregat el poder màgic dels troncs de Nadal. L'estrella estava aterrada pel que havia succeït, ja que creia que quan la bota de vi es presentés a l'escola del Cagatió, li traurien els poders màgics per aquest gran error que havia comès. La bota va arribar a l'escola del Cagatió i, com temia l'estrella, això va causar un gran enrenou. L'estrella va perdre els poders i no podria entregar més màgia als troncs. La seva vida ja no tenia sentit. La bota estava disposada a passar la prova de l'escola Cagatió per demostrar la seva valia, però ningú confiava en les seves habilitats. Els altres troncs es mofaven perquè era diferent. La sorpresa de tots els presents va ser quan aquesta bota va començar a pixar vi blanc. Era una fita que feia milers i milers d'anys que no aconseguia cap dels troncs de Nadal.
va demostrar que podia ser un cagatió i va aconseguir la seva barretina màgica. S'apropa el dia de Nadal i tots els troncs estan preparats per repartir alegria i il·lusió. La bota ha trobat una llar on és estimada i pot fer feliç a molta gent. Li han retornat el seu poder màgic i ara brilla amb molta més força. La seva vida torna a tenir sentit.